Veiem imatges del matí d'avui des del nord de Menorca, imatges des de la Mesquida, d'aquesta mà que continua enfadada. De fet, avui cap vespre hem arribat a assolir una altura màxima d'ona, la boia de Mó, que ha arribat a superar els 5 metres d'altura. Per tant, aquest vent que incideix sobretot a l'illa de Menorca té encara com a conseqüència aquesta mà que sembla que s'ha de mantenir alterada uns dies més. I l'altra cara de la moneda és aquest ambient més tranquil que teníem cap al ponent de Mallorca, aquesta situació bastant plàcida. Hem arribat fins als 18 graus avui cap al ponent d'aquesta illa, amb un cel, ja ho veus, bastant destapat. Bon vespre, i és que continuem amb aquesta tranquil·litat anticiclònica. No veiem grans canvis a curt termini, però sí que hem de començar a estar pendents de possibles canvis en vista a inicis de la setmana que ve, si es van confirmant alguns pronòstics. A dia d'avui la temperatura, però, ha estat relativament alta. De fet, parlàvem aquests darrers dies d'aquest contrast tèrmic que tenim entre les gelades de les matinades i els valors màxims durant les hores centrals del dia, que en el cas d'avui han arribat a fregar fins i tot els 19. No descartam que, sobretot dissabte, qualque redol, puguem fins i tot assolir aquests 20 graus sempre durant les hores centrals del dia. Com veus, moltes localitats cap a Mallorca hem arribat en aquests 18 graus. En canvi, han estat una miqueta més baixes, però encara, si tot, hem assolit els 17 a Formentera i hem fet a prop en el cas d'Eivissa. I un dia més, per mort d'aquesta incidència del vent, hem quedat per davall dels 15 en el cas de Menorca. No esperam grans canvis pel que fa a les màximes durant el dia demà, però sí que les esperam quan a les mínimes, ja que probablement aquesta propera matinada no tindrem les gelades que teníem dies enrere, però de manera local, al migjorn de Mallorca, encara en podríem tenir alguna. Ara ho comentam, repassam fotografies de la jornada d'avui, d'aquest ambient plàcid, tranquil, que teníem amb un cel molt destapat en conjunt. Encara veiem enfarinada aquesta serra de tramuntana, encara els cims per damunt dels 1.000 metres tenim encara bastanta de neu. Veiem placidesa absoluta cap a la Ràpita, amb aquest cel ben destapat. Aquí veiem Puigmajor, des de la costa de Solla, encara amb aquestes muntanyes que quedaven bastant emblanquinades. És vera que aquesta neu no és el que era, ja no és neu fresca, és gel, sobretot. Per tant, atenció, precaució, si aneu a la muntanya aquests dies, perquè ja la trepitjada no és la mateixa que la neu acabada de caure. Posta de sol des de Porta Colom, amb aquests núvols prims que decoraven els darrers moments del dia, com veus, des de les Illes Malgrats. I aquests dies s'heu gaudit molt anant a la serra, coincidint amb aquestes primeres o darreres llums del dia, ja que el sol deixava una llum molt fotogènica i aquest contrast amb la neu ens deixava imatges realment espectaculars. El que veiem era el penyal del migdia, i aquí veiem la coma de Narbona, també amb aquesta neu, imatges d'aquests darrers dies d'una bellesa espectacular. Tornem a veure les imatges des d'Aita Meteosat del cap vespre d'avui. Com veus, continuem sense presència de grans masses de núvols al nostre entorn. Això segurament no canviarà de manera clara aquests pròxims dies. A partir de diumenge cap vespre, dilluns, és quan s'obri la possibilitat d'un canvi una mica més significatiu en aquestes condicions de l'estat del cel. I ara anem fora, anem a Tailàndia, anem a Bangkok, perquè si bé nosaltres aquí tenim una situació de cel molt net de partícules, allà tenen tot el contrari. L'anticicló que tenen està provocant aquest estancament de l'aire i, per tant, partícules contaminants amb molta densitat. De fet, les autoritats recomanen a la gent que facin feina des de casa seva i, perquè tingueu una idea, aquest valor de l'índex de qualitat de l'aire s'ha situat en 159. I això suposa que és 14,1 vegades més alt que el màxim que recomana l'Organització Mundial de la Salut. Tornem a veure el mapa d'isòbares previst per aquestes pròximes jornades, perquè, com veus, l'anticicló ha de continuar sent protagonista absolut, amb unes pressions bastant altes. Això, si camineu vorera de la mà, notareu que la mà va més baixa de l'habitual. I, com us comentava, dissabte tindrem una punta càlida prèvia en el canvi, que segurament tindrem a inicis de la setmana que ve. Però, vaja, dissabte pot ser un dia relativament càlid. Podem arribar a tocar els 20 graus a qualque banda de les illes. I, com veus, entre diumenge i dilluns s'ha de formar aquesta
petita baixa pressió relativa, perquè realment la pressió és alta, al voltant dels 1.020 hectopascals, però seria suficient per canalitzar aquest flux de vent més allevantat. Recordeu que la setmana passada teníem sobretot gregal. En aquest cas podríem parlar de llevant. Per tant, és un vent més humit i que podria reactivar les precipitacions. A inicis de la setmana que ve, si se van confirmant els pronòstics, ja veuríem si també amb una miqueta de neu o no, això dependrà de l'aire fred que acabi arribant. Això encara ho hem d'anar seguint. I comentat tot plegat, veiem aquesta previsió que esperam per demà. Començam destacant aquestes temperatures mínimes, que és vera que tornaran a ser baixes, però segurament evitarem la gelada a punts d'interior i del llevant de Mallorca per mort de la influència d'aquest vent del nord-est que a poc ha d'anar incidint durant aquestes pròximes hores. Tot i així, cap al migjorn encara podem tenir qualque geladeta. En general, però, la situació seria més tranquil·la en aquest sentit. Després, durant el dia, no notarem grans canvis, podem tornar a arribar en aquests 17-18 graus. Com us comentava, el vent el notarem sobretot durant les primeres hores del matí, pot bufar moderat i ja no serà patrimoni exclusiu de Menorca, sinó que el notarem a totes les illes. Això mantindrà viva aquesta mà moguda, principalment al nord de Menorca i també de Mallorca. Pel que fa a dissabte, com us comentava, esperam un dia molt plàcid, molt tranquil, amb domini del sol i amb temperatures diurnes, que poden ser una miqueta més altes, podem arribar a fregar a qualque banda els 20 graus. L'ambient serà suau durant el dia de dissabte, amb aquest vent que gira a component oest en conjunt i que pot bufar una miqueta més d'intensitat en el cas de Menorca, on encara mantindríem la mà una miqueta més moguda cap al nord, a la resta més tranquil·litat. I pel que fa a l'abans de previsió, diumenge seria un dia segurament de transició, encara mantindríem aquest ambient encalmat, segurament, en temperatura això sí que poden començar a corregir a la baixa una mica, i l'escenari interessant pot ser a inicis de la setmana que ve, a partir de dilluns, si es van confirmant aquells pronòstics, és vera que encara hi ha incertesa quant a l'aire fred i també quant a les precipitacions, perquè va canviant una miqueta la cosa en funció del model i del moment del dia, però allò més probable a hores d'ara és que tinguem aquestes precipitacions, que es puguin tornar a reactivar i que, com a mínim, a les parts altes de la Serra Tramuntana puguin venir en forma de neu. Tot això amb una reaproximació, unes condicions d'hivern que deixàrem enrere fa uns dies i que segurament podem recuperar en vista la setmana que ve. Tot això vos ho anirem actualitzant en pròximes informacions. De moment ho deixem aquí, que heu de passar una molt bona nit.